Torculà. Durant la segona fase d'ocupació de l'edifici octagonal, alguns espais es transformen notablement per a complir la nova funció productiva. Així, els àmbits calents del Balneum esdevenen habitatge, mentre que el Frigidarium acull una premsa de biga, Torculum, destinada a premsar raïm, i un dipòsit de vi, Lacus Binarius, aprofitant l'antiga banyera, Alveus, d'aigua freda. Altres sales són transformades en celler, Cella Binària.